Prop de 50 museus i equipaments culturals de la ciutat van obrir-se ahir als ciutadans a la nit dels museus, una iniciativa que cada any permet visitar gratuïtament durant 6 hores nocturnes aquests centres i les seves exposicions. El MACBA, la Virreina, el Museu Frederic Marès, el Picasso o la Pedrera són alguns dels museus que estaven oberts des de les 7 de la tarda fins a la 1 de la matinada. M'agrada molt l'art modern i també penso que és una iniciativa molt bona, això de la nit dels museus, que és una manera una mica d'apropar la cultura al poble. Hem vist l'exposició de Trieste, del Claudio Magris. Sí, és molt interessant, la veritat és que no m'ho esperava. La veritat és que, que realment et trobes una ciutat, et trobes en llocs molt íntims de l'autor i és interessant. La veritat és que està molt bé, perquè a més és això que estigui fora d'horari, és perfecte. Perquè llavors pots fer tot el que necessitis i després surts tranquil·lament a passejar i pots visitar un museu sense cap mena de problema. Jo ho trobo molt bé, això. Trobo que hauria de ser més d'una nit, hauria de ser bastantes nits dels museus. A més, els ciutadans van poder gaudir de més de 60 activitats al voltant d'aquestes exposicions, com ara performance, recitals de poesia, activitats familiars i concerts.